procés que iniciarem ara amb els joves no deixa de ser mantenir i continuar amb la línia que hem volgut tenir des del primer moment de democratitzar la societat des del punt de vista de que siguin els mateixos protagonistes qui facin sentir la seva veu i que hi puguin participar en les decisions. Estem convençuts sempre que participar no és només poder dir allò que penses, que també, però sobretot és participar és sobretot poder decidir. I aleshores, en aquest cas, el que posem en l'àmbit dels joves és una petita partida, som un ajuntament petit, però una partida inicial de 3.500 euros perquè els joves de la Vall puguin decidir en què es poden gastar aquests diners. En aquests moments, tots els joves de la Vall de 12 fins a 25 anys ja han rebut una carta escrita per l'alcalde i compartida per la regidora i signada per la regidora de Joventut i Educació, on els expliquen a grans trets en què consisteix el projecte i quina és la manera de participar-hi. A més, també se'ls ha fet arribar un díptic amb la informació més detallada, i en aquest díptic hi ha la butlleta on han d'escriure o on han de proposar aquella activitat o aquella proposta o aquella acció o allò que creguin que volen aportar a la societat. És una butlleta molt, molt senzilla, on, a part evidentment saber qui fa la proposta, demanem algunes dades així concretes, com és la possible data de realització, quin és el pressupost, tenint en compte que nosaltres ens hem marcat el pressupost total que portem a participació és de 3.500 euros, que per ser el nostre ajuntament és una quantitat molt important de l'àrea de joventut i educació i del pressupost municipal, i nosaltres hem limitat la quantitat de diners a destinar per cada activitat, intentant que es puguin fer més activitats amb aquests diners. No? I, per tant, el màxim que es pot destinar a una sola activitat és de 900 euros, que, bueno, que, no és, que són diners i són bastants diners. Llavors, ara sobre el termini de rebuda de propostes, paral·lelament en aquest termini de rebuda de propostes s'està fent també una feina d'anar als pobles de la Vall a explicar o a resoldre els dubtes que tothom pugui tenir, siguin joves o siguin famílies o siguin associacions de veïns o siguin entitats de la Vall que tinguin preguntes a fer-nos en relació a aquest projecte del pressupost participatiu. I això, com dic, paral·lelament a la rebuda de propostes hi ha una sèrie de dates que podeu consultar o que si no us ho passarem, on anirem a tots els pobles, a Sant Esteve, a Joanetes, Puigperdines, Sant Privat, a la Pinya, al Mallol, als Hostalets, no? A les Olletes també, al veïnat Cirera, tots els nuclis de població per anar a explicar directament o a resoldre els dubtes a qui realment ho necessiti. Llavors, tot això es concentrarà i tindrà el punt culminant, no?, el dia 9 de març, aquí, a Can Trona, a 6:45 de la tarda, on posarem totes les propostes que s'hagin presentat en una assemblea, i els joves i les joves que hagin proposat propostes o que no hagin proposat però que tinguin ganes de decidir quines són les activitats a fer durant aquest curs, ho decidirem aquí a través d'unes dinàmiques concretes que les explicarem el dia concret. A través de la web de l'Ajuntament, qui vulgui també pot presentar la proposta de manera digital, a través d'un formulari, nosaltres la rebrem, ens posarem en contacte amb ells i elles i així també, no?, acostar-nos una miqueta més.